Es tracta de la primera ocasió en què la Montserrat de la Genesia juga dins d'una instal·lació esportiva i a més ho fa avui en el partido sense Europa de València Bàsquet. Més de 200 anys d'història amb una important càrrega simbòlica on fet de la Montserrat de la Genesia la imatge més coneguda del ciutat. Grup ceremonial, dansa i música, la Montserrat que encara una de les tres asociacions, ball, torres i figures plàstiques. És un gran reflex de la força del poble compromès amb la tradició festiva i el seu patrimoni cultural. Anem a veure avui a la Montserrat del GMC! Òscar, que ara sí. A veure qui puja. Mira, jo ho tinc clar. Vale. ¿Vas desde la Sants? Vale. ¿Bañas de la Sants? Rápido, ya. Cortés ha puesto, va. Digo de la Sants. Más cuatro para acá, tenemos que jugar. ¡Vamos! Vale. Amunt la Montserrat del GMC! Calla. Les 5 altures de la Torre Humana de Montserrat del GMC. El salt arribeu si no tingueu por d'agarrar-lo, ni per davant ni per darrere, va. Va, Alicia. Agarreu bé, Alicia, va. Alicia. Bota bé. Ahí a tot. Reconeguda patrimoni immaterial de la humanitat, la Montserrat del GMC.
I ja a prop de 3 segles d'història amb l'important carrera simbòlica on fet de la Puigdemont de l'Algemesí, la imatge més coneguda de la ciutat. Un nou cerimonial de dansa i música en cadascuna de les 3 excepcions, ball, torres humanes i figures plàstiques. La Moixeranga d'Algemesí que ens visita avui per primera ocasió dins d'un recinte esportiu. I ara don Vicent Ramon García y don Vicent Solà para una entrega de la camiseta conmemorativa del partit docents i amb aquesta meravellosa foto de família de la Moixeranga d'Algemesí. Ahí tenim l'entrega de la camiseta dels partits docents de mans de don Vicent Solà, el nostre president, a don Vicent Ramon García i Mont, alcalde d'Algemesí.